I el Sitges què? Home, el Sitges és obligat a guanyar. Jo penso que sí. Al final, és veritat que el rival és un recent ascendit com el propi conjunt sitgetà, però res a veure la trajectòria dels uns i dels altres aquesta temporada. Estem parlant del partit al camp del Morell. Demà, a 4:45 de la tarda, el Morell és el cué de la classificació. Fa 7 jornades que no guanya i d'aquestes 7... 7 derrotes. Per tant, el primer dia s'estrena amb un empat contra el Sant Feliuenc, després va guanyar el Sarrià, però des d'aleshores són 7 derrotes seguides que, evidentment, l'ha fet tancar ara mateix el grup tercer. És que és això, és que segurament el camp del Morell és un camp complicat, segur que és un equip que és més competitiu del que diuen els números, però ara mateix, i amb la dinàmica que porta, l'equip que s'enfronti al Morell i no aconsegueixi guanyar, doncs haurà deixat escapar punts. I, òbviament, el Sitges, amb l'excel·lent dinàmica que està, que si guanya, i depèn com vagin els marcadors, doncs pot seguir escalant posicions, doncs, òbviament, necessita els 3 punts. Clar, a més, aquests enfrontaments directes, no?, entre els equips de la zona alta, fan que, si els de Toni Salido segueixen pescant, seria la 8a setmana seguida, sumant, en el cas que la Unió Esportiva Sitges faci els deures, com dèiem, i aconseguís com a mínim empatar, però per què no també la victòria del camp del Morell. Un Morell que, com dèiem, li està costant. El Sitges, res, ara vaig veient imatges de Saliu, de Josele, ha trobat també el camí del gol. Du 5 gols ja, Serinyé Saliu, i en du 4, sobretot aquest ressuscitat Josele Avellaneda. El Sitges, per tant, que ja trepitja un moment més que òptim i, evidentment, tant de bo puguem repetir com no en la passada, però sí en les anteriors, aquestes bones notícies per partida doble al grup tercer de Primera Catalana. Repetim un cop més, Morell, Unió Esportiva Sitges, demà a 4:45 des d'un camp on el Club de Futbol Vilanova va guanyar, però va guanyar remuntant i contra 10. Es va quedar amb 10 jugadors per expulsió molt matinera d'un jugador del Morell, l'equip local, i va ser a la segona meitat, amb l'entrada de Mati i companyia, que és veritat, l'equip va fer un pas endavant i va aconseguir guanyar. Però, per tant, el Vilanova, que està en un gran moment i que era co-líder fins fa 7 dies, va guanyar contra 10 i remuntant al camp del Morell. El Sitges té tots els ingredients per fer-ho, però no es pot confiar. Recordem que un dels últims desplaçaments dels de Salido va ser al camp del Catllà, on es posen 0-2, però el Catllà els hi empata el partit i l'han de tornar a guanyar una altra vegada amb la irrupció d'aquest on fire, d'aquest jugador que està de dolç, Josele. Sí, veurem què tal li va el Sitges.